I amb l'objectiu d'incrementar la integració del col·lectiu xinès a les illes, avui l'Associació Mallorquina de Cafeteries, Bars i Restaurants i l'Associació Xinesa de les Balears han signat un acord per crear la Delegació Territorial de Llevant. Les dues parts asseguren que es tracta d'un fet històric que suposarà la integració del col·lectiu xinès a l'illa i un símbol de qualitat que podran mostrar a tots els comerços de restauració xinesos. Para nosotros muy importante, pues esta comunidad tan grande, tan importante, del empresario que haga bien las cosas, pues esté con nosotros, apoyarles y la unión hace la fuerza, con lo cual, pues muy contentos. Es muy importante para nosotros que colaboremos con la Asociación de la Restauración de Mallorca, porque en día de hoy que con la competencia de Madrid Restauración creo que necesitamos un apoyo profesional como Asociación de Restauración. I atenció als conductors perquè demà es produiran talls de trànsit per mort de la 26a edició de la Challenge Ciclista Mallorca, una prova que arranca i acaba el passeig marítim de Palma. Aquesta via patirà restriccions de trànsit en alguns trams entre les 6 del matí i les 6 de l'hora baixa. A les 12 del migdia, però, és quan es tancarà totalment el tram entre Porto Pi i el carrer de Manuel Azaña fins a vers les 3 i mitja. El recorregut de la Challenge de demà passa també per diferents municipis de Mallorca. Són 161 quilòmetres i mig de cursa a partir de les 10 del matí en una jornada que arrencarà a la platja de Palma. Es produiran talls de trànsit al pas dels participants d'aquesta prova esportiva fins passades les 2 del migdia.